Situat a 552 metres d'altitud, Talamanca és a l'extrem del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. El terme és format per una carena central, enmig de la qual, a l'anomenada Serra de Rossinyol, es troba la població de Talamanca. Es tracta d'un poble de poc més de 190 habitants, conformat per carrers estrets i forts pendents, en què el castell i els edificis que l'envolten dibuixen un poble típicament medieval, amb una vasta quantitat de llocs i elements d'interès que comencen ja al nucli antic amb el majestuós castell i l'església de Santa Maria. La primera notícia documentada de Talamanca és de l'any 960, en una donació que el comte Sala, fundador del monestir de Sant Benet de Bages, va fer en terme del castell de Talamanca. Aquest va ser l'origen del poble, juntament amb l'església de Santa Maria. L'espai que hi havia entre aquests dos edificis va ser l'escollit pels camperols per construir els seus habitatges buscant la protecció que els oferien. A finals del segle XII, el domini feudal del castell passà a mans dels Talamanca, família present al llarg de tota l'edat mitjana que va marcar la història del municipi. Aquesta nissaga s'inicià amb Bernat de Talamanca i actualment l'església de Santa Maria encara conserva el sarcòfag d'un altre dels seus membres, Berenguer de Talamanca, mort el 1325. Els Talamanca van portar molts anys de prosperitat i creixement al municipi, que es van veure estroncats el 1348 amb l'arribada de la pesta negra que marcà l'inici de la crisi i la ruïna arreu del camp català. Va ser una veritable catàstrofe demogràfica acompanyada de males collites i d'una situació climàtica adversa que es va allargar fins a principis del segle XVI. Una vegada superada aquesta crisi i ja en ple creixement, a principis del segle XVIII, Talamanca va viure un dels episodis més destacats de la seva història. Va ser els dies 13 i 14 d'agost de 1714, amb l'anomenada Batalla de Talamanca, la darrera victòria de l'exèrcit català davant les tropes borbòniques en el marc de la Guerra de Successió. Va ser per això que 3 anys després, Felip V va fer enderrocar el castell. De mica en mica, Talamanca es va anar recuperant i va encetar uns anys de prosperitat econòmica basats essencialment en l'agricultura del blat i, sobretot, de la vinya. De fet, en aquest moment, el Bages es va convertir en el proveïdor de vi de tota la Catalunya pirinenca i la Conca de l'Ebre. Van ser dies de fort creixement econòmic que la fil·loxera i les fàbriques tèxtils del Llobregat es van encarregar de matar d'un dia per l'altre a finals del segle XIX.